Ajudeu-me a posar-me aquest mantell prodigiós que ens portarà intactes a l'illa deserta. Fills meus, celebrem que avui fa 20 anys que vivim feliços sense dones en aquesta illa solitària. No sabem si estan sols o amb dones, si són salvatges o civilitzats. Interessa i ens convé vestir-nos com a home. El nostre deure és ajudar aquests homes fins on puguem. Hem estat de sort perquè les dones han portat barons com vos i no pas femelles! Natura! Què m'has fet?